La prehistòria es divideix en tres grans etapes, el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls, però abans d'entrar-hi aclarim unes quantes coses. Per entendre la prehistòria, un període en el qual encara no existia l'escriptura, els historiadors cerquen pistes que han quedat sota terra. L'arqueologia és la ciència que estudia els fòssils, instruments i altres indicis enterrats i dedueix informació sobre la prehistòria. Els arqueòlegs treballen en jaciments arqueològics, zones amb restes materials que en funció del seu estrat i profunditat seran d'una època o una altra. Per començar, resseguim els orígens de la nostra espècie. Sabem que l'ésser humà prové d'una lenta evolució. Fa uns 7 milions d'anys, una pujada de temperatures a la Terra va fer desaparèixer molts boscos, i això va provocar que uns primats, per tal de sobreviure, iniciessin a l'Àfrica una evolució que portaria als primers homínids. Per tant, els grans simis, com són l'orangutan i el ximpanzé, i els humans, és a dir, nosaltres, tenim un avantpassat comú. Durant el procés d'hominització hi ha canvis molt importants a l'esquelet que permeten començar a caminar sobre dues cames, en posició bípeda, fet que va permetre que es poguessin utilitzar les mans, per exemple, per fabricar eines o fer foc. Uns altres canvis molt importants que passen durant l'evolució de primats a homínids són l'augment de la capacitat del crani o l'adaptació de dents i mandíbules. Els australopithecus van ser els nostres primers avantpassats que destaquem, provinents del sud-est d'Àfrica. Eren bípedes i van aparèixer fa 4,5 milions d'anys. Les restes més importants trobades són les d'una família jove a Etiòpia, que va ser anomenada com a Lucy. Després hi apareix el gènere Homo. Els membres d'aquest gènere comencen a crear eines de pedra i els augmenta la capacitat cranial. El primer grup considerat Homo és l'Homo habilis, aparegut fa 2,3 milions d'anys a l'Àfrica, i tenia una alçada aproximada d'1,40 m. Després de l'Homo habilis destaca l'Homo ergaster, aparegut fa 1,8 milions d'anys a l'Àfrica, i que es va escampar fins a Àsia, on seria conegut com a Homo erectus. Els experts encara discuteixen per saber si l'Homo ergaster i l'Homo erectus són en realitat la mateixa espècie, però la qüestió és que aquest homínid millora les eines de pedra afilant-les per dues cares, medeix 1,60 m aproximadament i augmenta encara més la capacitat cranial. Se n'han trobat restes a l'Àfrica, a Kènia i a l'Àsia, a Indonèsia. I de l'Homo ergaster passem a l'Homo antecessor, aparegut fa 900.000 anys i que ja és present a Europa amb importants restes trobades a Burgos, a Tapuerca. L'Homo antecessor podia arribar a medir 1,70 m i es creu que és l'últim avantpassat comú entre l'Homo neanderthalensis i l'Homo sapiens, que som nosaltres, la nostra espècie. En aquest trencaclosques evolutiu ara toca l'Homo heidelbergensis, del qual se n'han trobat restes a la Catalunya Nord, a la Cova de l'Aragó, a pocs quilòmetres de Perpinyà. L'Homo heidelbergensis va ser el predecessor de l'Homo neanderthalensis, que es va originar fa uns 300.000 anys i, atenció, va conviure entre els humans i tenia més capacitat cranial que nosaltres. Els neandertals van fer els primers enterraments, van aprendre a fer foc i van arribar a fer fletxes i perforadors. Però a diferència de nosaltres, es van acabar extingint. S'han trobat importants restes neandertals a la Cova de Simanya, a Sant Llorenç de Munt, i a la Cova Negra, a Xàtiva. A altres llocs com Capellades s'hi descobriren fogueres i eines que han donat molta informació sobre el seu estil de vida. I ara ja venim nosaltres, els Homo sapiens, apareguts fa 120.000 anys. Els Homo sapiens comencem a utilitzar llenguatge articulat, i no només fem eines amb la pedra, sinó que també utilitzem ossos i banyes per fer tecnologia. A més, som capaços de produir art. Una de les troballes més importants d'aquesta era és a Banyoles, on va aparèixer una mandíbula que és el fòssil d'Homo sapiens més antic d'Europa. Una cosa curiosa de saber és que els neandertals i nosaltres, els Homo sapiens, ens vam arribar a creuar entre nosaltres tot i ser d'espècies diferents. De fet, els humans d'Europa i Àsia compartim entre un 1,5 i un 2% de material genètic amb els neandertals. En tot cas, reconstruir les branques passades de la nostra espècie és un trencaclosques que encara està en marxa i segur que ens queden moltes sorpreses per descobrir. Ara que ja hem repassat l'evolució que ens ha portat a ser humans, parlem de la primera fase de la prehistòria, el paleolític, que significa pedra vella, i va començar ara fa uns 2,5 milions d'anys. Va durar aproximadament fins al 8.000 abans de Crist. És una etapa llarguíssima. Sabem que els homínids obtenien aliments mitjançant la caça, la pesca i la recol·lecció de fruits silvestres. Sabem també que formaven grups no gaire grans i eren nòmades, és a dir, que no vivien sempre en un mateix lloc, sinó que s'anaven movent i buscant menjar. Segons l'època de l'any, vivien en coves o bé en cabanes. Cabanes fetes amb pells i pals i acostumaven a situar-se a prop de zones amb aigua. Pel que fa a les eines, van començar a tallar pedra per fer estris. Feien servir còdols, sílex, ossos, banyes i fusta per fer rascadors. També feien perforadors, petites destrals o llances. Dins del Paleolític, fa mig milió d'anys, es va aconseguir dominar el foc, que va ser un grandiós avenç perquè permetia coure aliments, escalfar-se, espantar animals i il·luminar-se. Gràcies a les restes arqueològiques trobades, també sabem que els homínids del Paleolític feien ritus i cerimònies que podien estar relacionades amb la caça, les malalties o la mort. De fet, es considera que els Homo neanderthalensis van ser probablement els primers en realitzar el ritus funerari.
Si parlem d'art paleolític, ens han arribat escultures, unes estàtues femenines petitones anomenades Venus, deesses de la fertilitat. També hem trobat gravats, plaquetes i bastons amb figures d'animals i formes geomètriques. I també han transcendit pintures rupestres trobades dins de coves i que representaven animals com cavalls, bisons o cérvols. Després del paleolític arriba el neolític, que vol dir pedra nova, i que té inici aproximadament al 8.000 abans de Crist, quan al Pròxim Orient es va produir un canvi molt important. Es va començar a conrear la terra i a domesticar els animals. Els motius d'aquest gran canvi es relacionen amb un augment de la població que hauria comportat escassetat d'aliments, juntament amb una pujada de les temperatures que hauria provocat una gran reducció de fauna i vegetació, sent més complicat trobar aliments. La necessitat, sumada al coneixement del medi, van permetre evolucionar cap a una economia productora d'aliments. Començaven l'agricultura i la ramaderia. Arribava una revolució social i econòmica que va suposar passar del nomadisme al sedentarisme. Es van començar a construir cases i poblats permanents. Les cases es feien amb els materials que hi havia a cada zona: pedra, fustes, palla o joncs barrejats amb fang. Normalment, els poblats es situaven en zones elevades amb aigua a prop, i s'hi feien tanques o muralles per delimitar i impedir que s'escapessin els animals domesticats per la incipient ramaderia, com cabres, ovelles o bous. Pel que fa a la tecnologia, apareixen tècniques com la ceràmica, la cistelleria i el poliment de pedra, permetent objectes més punxeguts, resistents i tallants, que van ajudar molt a les feines agrícoles, creant aixades, destrals amb mànecs de fusta o molins de mà, originant-se, per exemple, la fabricació de pa mitjançant el gra cultivat i processat. Un altre gran avenç van ser els teixits que es fabricaven amb la llana de les ovelles i amb el lli. Totes aquestes revolucions van provocar que hi hagués excedents, que sobressin productes. Aquests productes podien ser emmagatzemats gràcies a la ceràmica. Tot això va comportar la diversificació del treball. Podia alimentar a persones que es dedicaven a oficis no relacionats amb l'alimentació, com ara artesans del teixit i la ceràmica. Amb els productes sobrants es van començar a fer intercanvis amb poblats veïns. Tu em dones un tipus de producte a canvi d'un altre. Aquesta nova economia faria aparèixer la propietat privada. L'acumulació de productes per part d'alguns els va fer rics i els va donar poder. Aquest fet va significar la jerarquització social, és a dir, la creació de diferents classes on apareixien poderosos, governants i guerrers que dictaven les normes. Tot plegat va originar les primeres formes d'organització política. Pel que fa al culte, a les societats neolítiques es continua durant la fertilitat i sembla ser que tenien divinitats lligades als astres, al sol o a les pluges, fenòmens naturals que connectaven amb les fases de l'agricultura. Pel que fa a l'art, es continuà representant a deesses i es començà a decorar la ceràmica utilitzant els relleus de les petxines. A més, a finals del Neolític apareixen els menhirs, els dòlmens i els cròmlecs. Pel que fa a la pintura, es dibuixen animals, el medi ambient, mans i es comencen a representar humans. Quan alguns humans van aprendre a fondre certs tipus de roques i a fer-ne metalls, van aconseguir un avantatge respecte a les altres tribus neolítiques, ja que els metalls són més durs i resistents que algunes pedres. I és així com arribem a l'edat dels metalls, que és l'última etapa de la prehistòria, en què tots els fenòmens del Neolític s'acceleren per l'ús d'aquests materials i també per l'aparició d'altres invents, com la roda, la vela o l'arada, un estri per remoure la terra i afavorir el conreu. Dins de l'edat dels metalls, primer va arribar l'edat del coure, cap als 5.000 abans de Crist. El coure és un metall tou, que es podia fondre escalfant-lo en una foguera per donar-li forma amb motlles. A partir del 3.000 abans de Crist arriba l'edat del bronze, un metall molt més dur i resistent que es fa fonent el coure amb un altre metall diferent, l'estany. Barrejar els metalls fosos es diu aliatge, i en aquest cas donava com a resultat el bronze, que també es podia reutilitzar fonent-lo novament. A l'edat del bronze, a alguns llocs del món comença a aparèixer l'escriptura i s'inicia la formació de regnes i imperis. Finalment, cap al 1200 abans de Crist va començar l'edat de ferro. El ferro necessita una temperatura massa alta per fondre'l amb tecnologia antiga, però se li podia donar forma escalfant-lo i donant-li cops, és a dir, forjant-lo. Amb l'edat dels metalls comencen a aparèixer zones on ja tenien escriptura. Zones on també s'hi generen ciutats, estats i reis, entrant així en una nova etapa, l'antiguitat. En el proper vídeo veurem qui van ser els primers que van començar a deixar enrere la prehistòria. A la descripció us deixem uns Kahoots, un document amb exercicis i també uns videojocs de Blocked. Jugueu-hi i us servirà per estudiar el contingut del vídeo. Moltes gràcies! Si us ha agradat aquest vídeo de via ràpida, penseu en fer-nos un m'agrada, subscriure-vos o deixar-nos un comentari amb els temes que us agradaria que féssim. I si creieu que som útils, feu-vos patrons o feu un donatiu mitjançant un Bizum al 08324. Fins aviat!